Hola, jo vaig escollir un poema de Sofía Salvador que se diu Primavera i diu: primavera vestida de mil colors i de llums, recollir de tu bullguera el roig clavell dels amors i el perfum. Primavera, la més bonica de l'any, de l'amor no m'ensenyes, ploranera, la dàlia del desengany del meu cor. Primavera, no he buscat, no de buscar el delit, el plaer, que no és glòria verdadera, en el ram verd i florit del voler. I jo vaig contestar, ella havia parlat de primavera i jo vaig titular el meu poema Sant Caltera. I diu: primavera, enguany t'espero amb candeletes, el món està immers en guerres, l'extrema dreta s'estén per tot arreu, hi ha crides a la unitat de les esquerres, però l'hivern continua als nostres cors, de gel davant de tantes bombes i tants morts, de vides precàries que es desfan en plors, de propostes que fan els líders des dels trons. Primavera, enguany t'espero amb candeletes, vull que dels cors broten infinites flors, de vius i diversos colors, que les abelles ens pol·linitzen amb nous amors, que ens donen força per avançar fins a l'alba, que ens facen volar desfent-nos del llaç de les pors. No esperes el moment en què la revolució esclate, sigues el canvi que vols, comença per tu mateix. Primavera, enguany t'espero amb candeletes, pots titllar-me de boig, però tinc una premonició, aquest 15M florirà una nova revolució, 15 anys després ve la continuació. Ens retrobarem als carrers i a les places, la política tornarà a les masses i no marxarem a casa com altres vegades fins que les nostres demandes siguen escoltades. Reis, per favor.